Mira, l'Observatori d'Emancipació d'Espanya, fa poc, recentment ha tret les dades i diu que només el 18,5% de la població entre 16 i 29 anys s'ha emancipat. Aquestes dades estem parlant que són les pitjors dades des de l'any 2002. Ostres, és que és el 80%, o sigui, 82% de persones que segueixen a casa els pares. Sí. I entenem que els que estan emancipats, diguéssim, hi ha més dones, o sigui, les dones potser són més valentes, no sé, el 22,5% són dones i el 14,8% són homes. I l'edat mitjana d'emancipació, estem parlant que és 29 anys. O sigui, que abans era impensable que tu amb 30 anys encara fossis a casa. O sigui, i estem dient que, clar, per què es produeix això? L'atur juvenil, el fet que el 87% d'aquesta franja encara està estudiant, s'està formant, els estudis s'allarguen moltíssim. Respecte a les generacions anteriors, hi ha escolarització obligatòria, després hi ha els postgraus, els màsters, les carreres, tot això s'acaba allargant moltíssim, no? I llavors, clar, el 87% estan formant-se encara. I d'aquest percentatge estem dient que el 27% només treballa a temps parcial, compaginant els estudis. La resta, el 46%, és població inactiva. També t'he de dir que em sorprèn una mica les dades tenint en compte que hi ha molts joves que s'emancipen per marxar a estudiar. És a dir, imagina't que la meva carrera la vull fer a Barcelona, jo soc de Tarragona i me'n vaig a viure fora. Això ja compta com a emancipació o en realitat és una casa de durant la setmana? Perquè, clar, al cap de setmana tu tornes a casa dels pares i tornes a casa teva. No sé si m'explico. Sí, no. En teoria no és una emancipació. O sigui, l'emancipació és realment viure sempre fora, no tornar a casa. O sigui, és un fet puntual que tu puguis viure allà perquè, evidentment, no vas i vens cada dia. No es podria comptar com a emancipació, perquè, a més, és una etapa temporal. O sigui, després tornes a casa dels pares, en fi, ja has acabat. En principi, hi ha gent que no, que troba feina i cavalca una cosa amb l'altra, però en principi no es pot considerar com a emancipació. Cristina, quins són els motius pels que no marxen? És a dir, no sé si aquí se suma la comoditat o va més enllà, que és que no tenim recursos per poder-nos independitzar. És a dir, al final d'independitzar-se comporta molts gastos econòmicament parlant, comporta moltes coses, llavors no sé fins a quin punt hi ha un punt de comoditat de dir visc amb els meus pares, que és molt còmode perquè em fan el menjar, m'arrenten la roba, no sé què, o realment que és que no hi ha més opció que quedar-te a casa si vols viure dignament, perquè els lloguers estan molt cars, tota la pesca. Bé, aquí intervenen diferents factors. O sigui, un evidentment, molt potent és el factor econòmic, això està clar. Clar, l'atur juvenil és molt elevat, les feines són molt precàries i els sous molt baixos, llavors és impossible viure sol amb un sou així, no? Ja ni plantejar-se comprar-se una casa, un pis, no? Clar, lloguers, molta gent l'opció que fa és compartir pis, com a molt, no? I, clar, quins factors més? El que deies tu, no? Estic molt còmode a casa, vale. Què ha passat? O sigui, les generacions anteriors tenien com els pares molt més autoritaris, ara hi ha normes més flexibles, la gent és més permissiva, no? Deixen més marge per poder fer la teva, no? I això fa que, clar, estiguis més còmode a casa, no? Si ja econòmicament ja t'ho pots permetre, doncs allò s'allarga molt més. Que el factor econòmic, antigament també hi havia dificultats, el que passa és que avui en dia les coses són molt més complicades, no? Necessitem més coses, les coses són més cares, abans la gent se conformava amb poca cosa, avui en dia tenim moltes més necessitats que es van afegint i, per tant, no sé, hi ha aquest factor de comoditat, d'estar a casa.
A més, aquí se suma que hi ha bastantes discrepàncies, imagino, no?, en la convivència quan hi ha fills adults, perquè una cosa és quan ets petit, però clar, després en realitat anem formant-nos o anem aprenent a ser d'una forma de ser i clar, xoques perquè conviure amb una persona és complicat i no és el mateix conviure amb un nen petit que tu li pots mig educar o explicar com vols les coses que un cop som adults i a un li agrada d'una manera i a l'altre li agrada d'una altra manera i un a l'ordre per ell serà això i per una altra persona l'ordre serà una altra cosa. Imagino que la convivència tampoc deu ser senzilla, no?, quan hi ha nens o fills adults. No, evidentment sorgeixen problemes diferents en principi, no? Perquè aquí hi ha dos coses. O sigui, els pares poden tenir un estil més autoritari o més permissiu, no? Clar, el típic comentari, mentre visquis a casa meva faràs el que jo et digui. Això és absurd perquè genera incomoditat, genera ràbia, genera frustració, no? O sigui, no és un argument vàlid, no? El que s'ha de fer és arribar a un consens, o sigui, evidentment establir una sèrie de límits clars i concrets i, a més, sentar-se i parlar-ho entre les dues parts, entre pares i fills. Si convé, arribat a l'extrem, fer un contracte escrit, jo conec en algun cas, han fet un contracte escrit de aquesta responsabilitat és exclusivament teva. La teva habitació no te la tocarem per res, és la teva responsabilitat perquè si hi ha munts de roba allí posats, se quedarà a la nit, no tindràs roba neta, o sigui, la roba no va sola a la rentadora, no? Bé, coses així del dia a dia, no, en principi, però està clar que sí que hi ha d'haver una mica, sobretot, respecte de les dues parts i flexibilitat. Perquè no pot ser que diguis hi ha toc de queda, a les 12 vull a casa. Això un noi de 25 anys o una noia de 30 no li pots dir, evidentment, no? Clar, també hi ha la contrapartida, els que són excessivament flexibles, protectors, no? Dius, ai, doncs no li diem res perquè, ves, ja farà la seva, ja. Llavors, això que fa també, hi ha com una mica de distància, no? Perquè no et vols immiscuir, però se va creant com una mica de distància entre els fills, no? Clar, jo crec que sumen els pares que són típics de a veure quan marxa amb un fill perquè volem una mica de tranquil·litat i ja és gran i s'ha d'espavilar, o hi ha els altres pares de el vaig cuidant perquè m'agrada molt tenir-lo a casa i no vull que s'independitzi. Sí, clar. Bueno, ara anys enrere es deia la síndrome del nido vacío, no? O sigui, el niu buit. I ara és l'inrevés, o sigui, el niu replè. O sigui, s'han girat el fet que no marxen mai de casa, no? I se parla del nou síndrome que es porta ara, no? El que no marxin mai. Cristina, també hi ha la generació boomerang, que són aquells fills que s'han independitzat i han decidit, al cap d'uns anys, tornar cap a casa. Sí. Aquest fet és més traumàtic, en principi, perquè és com que no tornen per casualitat, no? Perquè hi ha hagut una separació, perquè hi ha hagut una pèrdua de feina, a vegades tornen sols, a vegades amb la família afegida, o sigui, la parella i fills, i llavors es troben els pares en una problemàtica, no? Els pares, evidentment, s'han fet estudis i perden qualitat de vida, perquè fins ara representa que l'etapa de jubilació era una etapa de tranquil·litat, de que podies entrar i sortir i fer una mica la teva vida, no? I llavors tornar a incorporar els fills, o fill i nets, possiblement, doncs, hi ha una manca de pèrdua d'estabilitat econòmica, perquè, evidentment, no tornen perquè es poden viure sols, sinó que has de més o menys ajudar-los, i pèrdua de temps lliure, i, clar, els pares ja són grans, no? O sigui, es representa que encara és més complicat establir aquestes normes, perquè, clar, ell venia de fora, no? Llavors, allí sí que hi ha d'haver molt més consens. I molta sintonia. sigui bona, sí.
Sintonia per això que dèiem, que al final cadascú quan viu sol es fa d'una manera i vol les coses d'una manera i clar, quan has de conviure amb una altra persona t'has d'adaptar una mica al que vol l'altra persona. Però jo crec que ens passa a tots en el sentit de quan et deixen llibertat per viure sol, de seguida t'acostumes al que a tu et va bé i després t'has de tornar a acostumar a comparar-te amb altra gent. Cristina, a mi una cosa que em crida l'atenció és que hi ha molta gent jove, adults, que s'independitzen però a casa de familiars. És a dir, a cases que els pares tenen com a segona residència o d'això de lloguer i el lloguen al seu fill. Per què passa això? També per tema econòmic, com dèiem, que al final està molt malament i sempre és millor estalviar-te uns diners si pots viure a casa d'algú que coneixes i que et fa la cosa una mica més fàcils, no? Sí, clar. Això és una de les opcions a tenir en compte, no? O sigui, si els teus pares tenen un pis que no utilitzen, doncs és una manera de que puguin ser lliures, no? De que puguin independitzar-se i formar fer la seva vida, no? Clar, això forma part també de fer un acord, no? O sigui, el mateix que la convivència hem dit que s'han d'acordar una sèrie de pautes i una sèrie de coses, doncs el mateix això, no? O sigui, utilitzar, si tens la possibilitat, doncs, i ells, és un pacte. Està bé, també, no? Cristina, per què creus que ha canviat tot d'anys enrere fins ara? Comentàvem que això abans era... Hem dit que l'edat mitjana era 29 anys i m'has comentat, això abans, anys enrere, era impensable. Per què és? Per la situació econòmica que està vivint el país? Perquè la gent ens hem tornat com a més... No sé si acomodar... És que no sé si acomodar és la paraula correcta, però ens hem tornat més... Bueno, sense pressa, tot ho fem com amb més calma, ara la gent se casa molt més tard, té fills molt més tard, no sé si és el conjunt de la societat o també és una mica el que està passant econòmicament al país que ens fa estar vivint així. Són múltiples factors, en principi. El que passa és que cada generació li venen una sèrie de coses, no? Aquí estem parlant de la generació millennial, la millennial i la generació Z, que són els que ara van néixer entre el 94 i el 2010, més o menys. Aquests són els que tenen aquests factors econòmics darrere que són els que pateixen aquesta història. Clar, les generacions anteriors era com que les coses, de seguida podies trobar més o menys una feina més ràpid, les feines eren molt més estables. Avui en dia és impensable quasi encavalquen contractes rere contracte i això fa que hi hagi com una incertesa davant del futur, no? O sigui, te pots... Abans, quan entrava en una feina, sabia que segurament se jubilaria en aquella feina. Llavors, tenies aquesta seguretat de tota la vida, no? Ara, avui en dia, en sec tens feina i en sec no i, feines molt precàries, no? Llavors... I molt temporals, que saps que són temporals, que és una feina de pas, de ara estaré aquí un temps, però sé que aquesta feina no és la meva vida i és ara per poder viure. Clar, llavors, si tu mateix has de formar una família o tenir fills, amb aquesta inestabilitat, com t'ho planteges, no? Fins que no ho veus més clar i passa el temps, llavors sí que t'atreveixes, no? Però anys enrere les coses eren com molt més estables, estaven més estables. Era molt més diferent. I també un factor és això, l'autoritarisme que hi havia, generalment la gent ho patia més. Llavors, el que intentaves és marxar abans el més ràpid possible de casa, per fer la teva, perquè no et deixaven fer res, no? I estic parlant de generacions bastant més enrere, de gent que ja té, que va néixer als 50, als 60, no? Són aquests que ara tenen aquests fills o nets que estan en aquesta situació, no? Unes dades que són preocupants perquè al cap i a la fi tenir és un 82% de persones que no s'han pogut independitzar o que tenen certa edat i segueixen vivint amb els pares. Cristina Llaveria, la psicòloga de la plaça, moltíssimes gràcies un dia més per acompanyar-nos en aquestes seccions que fem el dilluns cada 2 setmanetes. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera, Cristina. Adéu. Adéu, adéu.